Xiques, com esteu? Preparats per a una classe de mates? Sí? Vinga, anem tots i totes a la pàgina 190 i 191 del nostre llibre. Avui anem a resoldre problemes. Val? Ja estem així? Vinga. Posem la data per ací dalt. Ens fixem com està escrit el número 190. Val? I vinga, comencem. Albert, que és este xiquet, va comprar 4 iogurts de llima i el doble de iogurts de maduixa que de llima. Quants iogurts va comprar en total? Vinga, tenim el dibuix fet, però ja sabeu que a mi m'agrada sempre agarrar objectes per a poder veure-ho millor. Així tinc els 4 iogurts de llima, sí? I així tinc el doble de maduixa. Quants són el doble de 4? Què hem de fer per a saber el doble? Hem de multiplicar per 2 o sumar 2 voltes 4. ¿Vale? 4 per 2 són 8. ¿Val? Aleshores, així tinc els de llima i així tinc els de maduixa. Si el que em pregunta és quants iogurts va comprar en total, què hauré de fer? Molt bé, ajuntar-los tots, sumar-los. Sí? Vinga, anem a respondre les preguntes poquet a poquet, encara que nosaltres ja quasi sabem el resultat. Què va comprar Albert? Escriviu vosaltres així, iogurts de llima i de maduixa. Escriviu bé i sense faltes, que teniu les paraules així. Iogurts de llima i de maduixa. Vale. De quin sabor en va comprar més? De llima o de maduixa? De quin? Molt bé. De maduixa va comprar el doble. I què és el que pregunten? Quants iogurts va comprar en total? Val? Esta seria la pregunta. I heu d'escriure-la així. Val? Continuem. Escriu les dades que coneixes. Iogurts de llima. Vinga, escriviu així llima. Iogurts de llima. Quants? 4. I escriviu així els iogurts de maduixa. Quants? El doble de 4. Que quan és el doble de 4? 8. Molt bé, vosaltres ja ho sabeu. Val. Diu calcula i escriu la solució. Fixa't que cal fer dues operacions. Mireu, vosaltres esteu fent-les ja per ací dins, val? Si vos ís directament, ja està. Això és el millor. El que passa que així ens ensenyen a anar passet a passet per a qui no li isca molt ràpidament ací. Val. Primer calcula quants iogurts de maduixa va comprar. Nosaltres ho hem posat al principi. Hem dit que per a saber el doble multipliquem per 2 o sumem 2 voltes el mateix número. Jo he posat la multiplicació 4 per 2, 8. I recordem que donava igual dir 2 per 4. Després diu, segon, calcula quants iogurts va comprar en total. Nosaltres ja havíem dit que havíem d'ajuntar els iogurts de llima en els iogurts de maduixa. Tots junts haurem de sumar els 4 de llima amb els 8 de maduixa. I en total són 8 més 4, 12, o 4 més 8. En total va comprar 12 iogurts. Escriviu-ho bé, Iogurts. Molt bé. Sí, 12 iogurts. Sí? Continuem? Vinga, que fàcil. Anem hacia al costaet i diu llit i respon. Manel, que és este xiquet que li agrada molt el futbol, va fer ahir 6 gols. Anem a preparar-se 6.
Jo ja estic preparant-me 6 palets. Val? Els podeu veure? 6. Que cau. Val? 6 palets. Diu que avui n'ha fet la meitat. Si ahir va fer 6 i avui ha fet la meitat, tinc que partir en 2, veritat? I les dues parts han de ser iguals. Aleshores, avui quants n'ha fet? 3. Val? Anem a llegir la pregunta. Quants gols ha fet avui menys que ahir? Si avui ha fet 3 i ahir va fer 6, quants gols ha fet avui menys que ahir? Estos 3, veritat? Molt bé. Aleshores, ara que ja sabem, anem a omplir-ho. Ahir, 6 gols. Vinga, aneu escrivint. Ahir, 6 gols. Avui, 3 gols, perquè ha fet la meitat i nosaltres ja hem endevinat que primer nosaltres hem calculat això. Val? Hem dividit els gols entre 2 per a saber la meitat. Aleshores, primer el que hem fet ha sigut dividir 6 dividit, recordeu que el signe de la divisió són estos dos puntets. 6 dividit entre 2, tenim 3 cadascú. I després, què hem fet? Als 6 gols que va fer ahir, li restem els 3 que ha fet avui i sabem que avui ha fet 3 menys que ahir. Escriviu-ho vosaltres bé, 3 menys, ja està. Val? Sí? Vos ha quedat clar? Anem a l'activitat de baix. Inma té 7 o 6 de colors. Els vegeu? D'estos que es fan en papiroflexia. Té 7 de paper rojos, es podeu veure per ahí dins, i el doble de verds que de rojos. De quins té més? De verd o de roig? Molt bé, de verd. Aleshores, anem a posar així 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 d'un color. Val? Estos podrien ser els 7 de color roig. Val? I ara diu que té el doble de verds. Aleshores en té més, molts més. Val? El doble de 7, sabeu quan és? 7 per 2 o 7 més 7. 14, molt bé, hauríem de preparar-se 14 palets. Jo ja no en tinc tants. Imagineu-vos que així n'hi ha 14. 14 de roig, de verd, perdó, i 7 de roig. Sí? Vinga, no sé si estic fent-vos un lío perquè no es corresponen els colors. Val, vinga, pintem l'ocellet este de roig i posem així que en té 7. Sempre apareix el color groc que no es veu. 7. Vale. I este el pintem de verd, vale? Pinteu-lo de verd i posem quants n'hi ha, el doble. Jo ja no posaria així el doble, ja posaria els que són, vosaltres ja sabeu quins són. 14. Molt bé. Primer hem calculat el doble, no? Hem fet 7 per 2, que són 14. I després pregunta quants ocells té més verd que rojos. Aleshores, si verd en té 14, li lleve els 7 rojos, me queden que té 7 verds més. Té 7 més. Vale? Mireu, així podríem dir que té el doble de verd que de rojos o que té la meitat de rojos que de verds. És igual, el doble i la meitat sempre estan relacionats. Recordeu-ho sempre. I ara anem a l'última activitat. Diu que han dit 8 euros. Val? Preparem 8. Si teniu monedetes,
les tragueu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Jo continuo amb els palets. Andy té 8 euros i Sara té la meitat. Què té, més o menys? Menys, molt bé. Sara té la meitat de 8, quan és? Partim el 8 entre 2. Quan és? Molt bé, 4. ¿Vale? Estos son els diners d'Andy i estos són els diners de Sara. Vinga, anem a completar-ho. Andy té 8 euros i Sara la meitat. La meitat nosaltres ja ho hem averiguat, aleshores ja escrivim 4. Val? Primer ho hem calculat. Nosaltres és que, clar, això ho fem tan a pressa que la meitat de 8, 8 dividit entre 2, 8, si ho dividim entre 2, quants tenim a cada costat? 4, molt bé. I després diu, quants euros tenen en total? La pregunta. A veure què ens demanen, què tenim que fer? Quants euros tenen en total? Quants euros tenen si ajuntem els euros d'Andy i els de Sara? Si ho ajuntem tot, què hem de fer? Una suma, fantàstic. 8 més 4, 12 euros. Posem així que en total, vosaltres ho escriveu millor, en total tenen 12 euros. Ja sabeu que per a fer la resposta sempre hem de mirar a la pregunta. Vinga, i fins així la classe d'avui. Espero que us hagi agradat, que jugueu sempre o que agafeu sempre un poc de material per a fer les operacions mirant-les, sentint-les, veient les dues meitats. ¿Vale? Vinga, us espero el pròxim dia. Adeu!